Com és una tradició el pregoner de les Nits Daurades, que enguany era l'alcalde de Torremolinos, José Ortiz, i l'alcalde de Salou, Pere Granados, van saludar un per un els representants polítics. Ja durant el pregó, Ortiz va centrar el seu discurs repassant i comparant la història de Salou i Torremolinos, com a ciutats turístiques i banyades pel Mediterrani que són i que comparteixen molts punts en comú. L'alcalde de Torremolinos va destacar l'agermanament de les dues poblacions per defensar el turisme. Precisament va remarcar el potencial turístic dels dos municipis. Hemos sido en la historia y somos en la actualidad piezas esenciales en el progreso y actividad económica de nuestras provincias, de nuestros territorios, a través principalmente de la actividad turística. Salou y Torremolinos aportamos por sí solo más de 3 millones de turistas y generamos 13 millones de pernoctaciones hoteleras. Son cifras que trascienden lo estadístico y que nos arrogan al mérito de hacer una fuerte contribución al PIB i al progreso de l'Estat. Les Nits Daurades són una cita imprescindible del calendari festiu de Salou. Granados va destacar que fins al 15 d'agost el municipi s'omple d'actuacions diverses, amb la presència d'elements tradicionals. Unes activitats adreçades a salouencs i visitants que són una demostració integradora del municipi. L'estiu a Salou és un període molt especial, perquè es converteix en un gran escenari de la festa, la celebració i l'espectacle. Ideal per acompanyar les vacances i les activitats dels nostres visitants, que tindran també l'oportunitat de compartir i viure amb nosaltres una manifestació festiva molt genuïna, gaudint de la nostra identitat i la nostra riquesa cultural. Després del pregó i ja des del balcó del Patronat de Turisme, va ser el moment que Ortiz encengués la tradicional traca que amb la seva potent sonoritat marca l'inici oficial de les Nits Daurades.